La lipoatròfia és una malaltia que continua present, encara que sembli invisible per a alguns. La direcció no pot donar carpetada mentre hi hagi persones afectades. Alguns han intentat que passés com una malaltia passatgera, una cosa a la qual es van fer ressò els mitjans fa un parell d'anys. Però la realitat a la Caixa és que a dia d'avui encara hi ha 277 persones amb lipoatròfia declarada. La direcció ha donat per tancada la comissió especial que s'encarregava del seguiment de la lipoatròfia. Però Comissions Obreres no estem en absolut conformes amb aquesta situació. Requerim que es posin els mitjans i les ganes per fer un bon seguiment i que el personal afectat no es vegi abandonat per la mútua d'accidents ni per la direcció, perquè amb la salut no s'hi juga, contacta'ns a salutlaboral@ccoolacaixa.net. El passat 12 de juliol es va signar un acord laboral entre la direcció de la Caixa, la de CaixaBank i les organitzacions sindicals. L'acord regula el pla de pensions d'ocupació de promoció conjunta per a la plantilla d'ambdues empreses, incloent-hi el personal provinent de Criteria i Microbank. Les característiques del nou pla seran bàsicament les mateixes que fins ara tenia el pla de pensions de la Caixa. Pots ampliar la informació al full setmanal o al nostre web. Es limiten als mails massius. Comença a Barcelona, però a partir del mes de juliol es farà extensiu a tots els centres. I quan s'intenti enviar un correu a més de 20 destinataris, es rebutjarà. Ara bé, curiosament, la norma té excepcions i no s'aplicarà als que acostumen a enviar més massius, DAN, DG i DT. Quants correus rebem al dia sobre la campanya de torn? I sobre els immobles de Servir Habitat? I sobre les pròrrogues d'ofertes de Caixa Renting? Cal conscienciar-se de les bones pràctiques en l'ús del correu electrònic professional i, sobretot, reflexionar sobre si és necessari el seu enviament.